Tres vegades en els darrers 5 anys són les que haurà passat pel quiròfan el davanter gironí de l'Olot, Ferran Brugué. La seva mala sort amb les lesions va lligada a la de l'equip en aquesta temporada. El futbolista va anunciar ahir al vespre a través de les seves xarxes socials que pateix un trencament als lligaments del genoll, que l'obligarà a passar per la sala d'operacions i l'allunyarà del verd en el que queda del curs. Brugué ha jugat un total de 10 partits amb l'Olot, partint 6 vegades des de l'11 inicial. Una peça complementària a l'atac de l'Olot, que ja no podrà ajudar l'equip a sortir del pou de la classificació.